Com deia, el disseny només té sentit quan és disseny perquè té una funció, té una finalitat. I les 4 finalitats bàsiques que definim en el llibre seria, per un costat, la de simbolització, simbolitzar el producte en el qual fa referència. La publicitat no fa més que simbolitzar els productes dels quals s'anuncien, crear símbols, crear imatges mentals dels determinats productes. En definitiva, imatges mentals el que són les marques. Les marques són símbols que tenen uns valors associats que són els que es fa a través de la publicitat. Aquest joc entre marca i publicitat també és molt interessant, com la marca, com aquesta forma, diguem-ne, perenne, aquesta forma que està més enllà dels avatars, del temps, i com el disseny el que fa és actualitzar aquell llenguatge associat a la metàfora. Cada campanya de comunicació d'una empresa fa que aquest llenguatge s'actualitzi i reculli els llenguatges que van sortint al carrer. El llenguatge viu, el llenguatge és una cosa canviant, i sobretot quan entrem en el llenguatge estètic les coses són molt canviants en aquest moment, i el que fa la publicitat és recollir aquests nous llenguatges i associar-los contínuament a la marca, a una marca perenne que no està sotmesa als vaivens del temps. En aquest sentit és interessant el que fa el disseny en el camp de la publicitat. Després, una de les funcions seria la d'informar, que és molt interessant perquè, evidentment, el disseny, i si parlem de llenguatge metafòric, no és precisament el llenguatge més adient per transmetre informació. Si es vol transmetre informació, la manera més eficient és la narració. Si podem explicar pel·lícules amb 1 hora i mitja, cosa que amb la metàfora no podem fer una metàfora d'1 hora i mitja i és impossible. No és la manera idònia de transmetre informació. El que sí és evident és que amb el disseny podem transmetre determinada informació, i sobretot quan volem transmetre una informació molt precisa, com és el logotip o una informació molt precisa, hem de recórrer al llenguatge verbal i punt. Aquí no ha d'ensenyar res a l'audiovisual, al llenguatge verbal en aquest sentit. Quan es vol transmetre informació s'ha de recórrer al llenguatge verbal. Però sí que existeix una capacitat de transmetre informació per la forma gràfica, i una de les vertents més importants en aquest sentit és el que en diem la infografia. La infografia també seria un concepte d'una paraula amb 2 sentits. Per un costat entrem la infografia com tot el món de la informàtica aplicat al món gràfic, tot això en diem la infografia, això ho deixem a part ara, i després hi hauria la infografia com aquella part del món gràfic que transmet informació. Serien 2 accepcions de la paraula. I és evident que la infografia té capacitat de transmetre informació i a vegades millor que d'altres mitjans. Per exemple, en l'audiovisual, si pensem en un informatiu de televisió, el que capta la càmera ens pot explicar una notícia o no. Si parlem d'informació econòmica, difícilment comencem a parlar de conceptes abstractes com xifres, números o conceptes molt amplis o complicats. La imatge narrativa, diguem-ne, té unes limitacions molt grans a l'hora de poder transmetre aquesta informació. Si es recorre en el món gràfic, en les formes gràfiques, es pot transmetre aquesta informació, es pot conceptualitzar conceptes abstractes, se'ls pot donar imatges, se'ls pot donar comprensió, fins a certs límits. No es poden explicar coses molt complicades, evidentment, s'ha de recórrer al llenguatge verbal, això està clar. Però sí conceptes amplis i eteris, utilitzant llenguatge gràfic i llenguatge verbal, diguem-ne, ja que estem amb l'audiovisual,
això ho podem fer perfectament, podem transmetre aquesta informació d'una manera molt més clara, no? O sigui, condensar la informació en forma gràfica, no? De manera que fem una metàfora també, no? Perquè quan fem aquestes formes gràfiques, li donem un sentit, el que estem és trencant la dimensió de l'espai i el temps, la trenquem per poder fer comprensible aquesta informació, no? I això es fa contínuament en el món dels informatius, per exemple, es fa contínuament quan es vol transmetre informació, no? Explicar la situació, un accident, un avió que ha caigut o no sé què, doncs per explicar això hem de trencar la dimensió de l'espai i el temps i fer-ho comprensible i transmetre una informació molt complexa per altra part, fer-la assumible, diguem-ne, en la comunicació audiovisual. No oblidem que la comunicació audiovisual, a diferència de la comunicació gràfica, és una comunicació en temps real. I, esclar, en temps real vol dir que les coses s'han d'entendre en el moment en què es van explicant. L'espectador no pot agafar com un diari, si no acaba d'entendre o li interessa anar a llegir. La comunicació, aquesta informació s'ha de transmetre en temps real i no pots perdre el fil amb l'espectador, que li estàs comunicant, i si arriba un moment en què es trenca la comunicació, es perd, no et segueix, es perdrà la comunicació i ja difícilment el tornaràs a recollir. Per això insisteixo en la idea que la informació se'n pot transmetre, però limitadament, diguem-ne. Limitadament, diguem-ne, en aquest sentit que la informació s'ha de poder transmetre i fer comprensible en temps real. Després hi hauria com a tercera tipus de funció del disseny audiovisual és la capacitat d'organització que té. Això és latent també en tots els productes. Per exemple, en el cas del cinema, els títols de crèdit que fan és una introducció en una pel·lícula, tot i que s'ha utilitzat de maneres molt diferents. A vegades hi ha qui comença directament amb la pel·lícula i els títols de crèdit surten més endavant, o hi ha inclús algun cas en què hi ha els títols de crèdit al final, que això no vol dir... Però en general, és una manera d'introduir, una funció afegida. La funció principal és la d'explicar l'equip tècnic i artístic. Aquesta és la funció dels títols de crèdit. L'altra cosa és que es faci d'una manera molt ambiciosa o no tant. Però aquesta funció d'organitzar també és molt latent en el món de la televisió. El món de la televisió en el qual conviuen productes audiovisuals molt diversos, i entre ells la publicitat, el que fa el disseny audiovisual és que tot aquest conglomerat de tipologies audiovisuals apareguin com a formant part d'una unitat. Tot el que siguin separadors, imatge de cadena, en general, avanços d'informació, de programes, el que sigui. Tot això el que fa és embolicar tot el producte i donar-li un caràcter unitari, com si allò pertanyés a aquella cadena. Pensem que molts d'aquests productes a vegades estan en una cadena o després estan en una altra, com les pel·lícules, que es passen en una cadena o es passen en una altra, el que sigui. I el que fa el disseny és empaquetar tota aquesta capacitat de convertir-ho en una unitat de sentit. I això és que no es pot fer d'una altra manera si no és amb el disseny audiovisual. No hi ha una altra manera de fer-ho. I finalment la quarta funció seria la de persuadir, que és evident que és implícita en qualsevol d'elles. El que vol no és només crear un símbol d'una marca, simbolitzar una marca, simbolitzar un canal, sinó vol que atraure't i finalment siguis consumidor d'aquest producte o d'aquest servei. És la funció més marcadament econòmica en el nostre àmbit, en el sentit que va a buscar l'espectador i té una capacitat de seducció impressionant.
aquest terreny, l'estètica és brutal, no? Té una capacitat de captar la nostra atenció, o sigui, d'alguna manera l'estètica, i en el cas de l'audiovisual jo diria que més perquè tenim el factor visual i auditiu simultàniament, diguem-ne, que l'estímul estètic es multiplica i en aquest sentit, diguem-ne, t'atrapa més enllà de la teva voluntat, diguem-ne, no? Encara que no vull, està... Sí, és emotiu, exactament, i va als sentits, no? De fet, passa, la raó està després, no? Després tu faràs les reflexions que creguis oportunes, però diguem, l'atracció estètica no és controlable, no? Diguem, no...